La següent pregunta la formula el membre parlamentari de Convergència i Unió, l'honorable senyor Artur Mas. Gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, vostè ha qualificat en alguna resposta en el grup parlamentari d'incident el que està passant. Incident. Vostè, si en lloc d'adreçar-se a les diputades i els diputats d'aquest Parlament s'adrecés en aquest moment a un d'aquests milers i milers i milers d'usuaris que estan patint les conseqüències d'aquest, segons vostè, incident, en diria igual? S'atreviria, mirant als ulls en aquestes persones, a dir que això és un incident? Això és una emergència. I una catàstrofe de dimensions molt importants, i vostè ho sap. I això no es pot amagar. No es pot amagar simplement per una qüestió, diguem-ne, purament partidista. Vostès diuen que primen la seguretat, jo ho celebro si fos veritat. Però vostè sap que fa uns dies això no era així. Perquè hi havia declaracions d'alts membres del seu govern que el que estaven dient és que s'havien d'accelerar les obres del TGV, de l'AVE. Vostès han primat el 21 de desembre perquè volíem anar a menjar els torrons amb l'AVE inaugurat a la ciutat de Barcelona. I aquest és el problema. I això ho sap tothom, ho saben els sindicats, ho saben els usuaris, ho sap el Col·legi d'Enginyers de Camins, ho sap tothom. I vostè hauria de tenir la valentia i el coratge avui de reconèixer que això ha estat així, de demanar disculpes en aquest sentit al poble de Catalunya i d'esmenar aquests errors. Ara, em sembla que avui s'obren els discursos, perquè després d'escoltar el que he escoltat en aquest Parlament hi ha, crec jo, dues evidències. Primer, si el senyor Zapatero compareix en el Congrés dels Diputats, vostè no hauria de comparèixer amb tranquil·litat i amb dades a la mà, amb una sessió tranquil·la en el Parlament de Catalunya. I segon, se li està demanant per part de tothom que vostè demani la dimissió de la senyora Magdalena Álvarez. Jo apel·lo, senyor president de la Generalitat, a les seves conviccions democràtiques. Una majoria amplíssima d'aquest Parlament li demana a vostè que demani la dimissió de la ministra de Foment per dignitat nacional catalana i per defensa dels interessos i de la sensibilitat i dels sentiments de molta gent d'aquest país. Apel·lo a la seva convicció democràtica perquè surti d'aquest Parlament demanant aquesta dimissió. Senyor president, té la paraula. Gràcies, senyor president, senyor diputat. Miri, senyor Mas, jo no necessito micros perquè la meva veu arribi lluny i clara i forta, i a qui li ha d'arribar, entre ells el president del govern d'Espanya. I he parlat amb el president del govern d'Espanya i li he dit quines són les dates que a mi em preocupen i que crec que preocupen a la majoria dels ciutadans del nostre país. I no és necessàriament la data del 21 de desembre. Així ho he dit. No és necessàriament aquesta data. L'AVE, quan abans millor, no? Tothom sap que és una infraestructura que esperem des de fa anys. Més AVE també segur que millorarà les nostres condicions. Però, i és per això que cal que arribi quan abans, no per cap altre motiu. Per a mi el que em preocupa en aquest moment de dates és el 25 d'octubre, el 26, el 27. Crec que això és el que preocupa als ciutadans i ahir hem de centrar tots els nostres esforços. Miri, el dissabte, quan es va produir l'incident, i és un incident, no és un accident, afortunadament, no hi ha ferits ni morts, és un incident. Aquest incident, que ha complicat la vida a molts milers de ciutadans, el president de Catalunya, que estava a la comarca de la Segarra, va dir molt clar tres coses. En primer lloc, la seguretat. En primer lloc, la seguretat. Repassi les meves declaracions, si no les ha escoltat. Dissabte, des de Cervera. Primer, la seguretat dels ciutadans. Segon, el restabliment del servei de Rodalies. I tercer, tot el que més. I això és el que li he dit al responsable del servei de Rodalies. De qui depèn? El president del govern d'Espanya. I això és també el que he dit com a president del govern de Catalunya. Vostè ha dit que jo m'amago. Miri, estem al Parlament de Catalunya. Sí, ho ha dit aquests dies, ahir, sense anar més lluny, en unes declaracions. Estem al ple del Parlament de Catalunya. No estic ni amagant, ni estic amagat, ni em tremolen les cames. I si vostè el que vol és un ple extraordinari, demani-ho. El govern no s'hi posarà, li puc assegurar. D'acord? Per tant, miri, quan vulgui vostè, discutint de tots aquests temes. Per cert, no correspon al president de Catalunya demanar la dimissió d'un ministre.
No s'ha fet Senyor en president. cap altra ocasió. Senyor president, acabat el temps. Senyor Mas, per 16 segons. Té la paraula. Gràcies, senyor president. Jo li havia donat l'oportunitat de comparèixer a petició seva. Em sembla que era una forma elegant de poder-ne parlar amb calma. Si vostè no ens deixa altre remei, demanarem el ple extraordinari. Deixi'm-li recordar una cosa. La primera obligació del president de Catalunya és actuar en funció de les majories expressades en el Parlament. S'haurà demanat o no s'haurà demanat, però es demana la dimissió de la ministra Álvarez i vostè té l'obligació com a president de Catalunya d'expressar el mandat d'aquest Parlament amb tota claredat. Gràcies.